El Sainet Aysento va ser la bar principal de la gala solidària que es va organitzar a la Casa de la Cultura a benefici de l'Oreche Juntos por Senegal i el Banc d'Aliments. Una obra de teatre en valencià interpretada pel grup de teatre de les Ames de Casa. Això és un grup que es començarem amb les Ames de Casa i avui per avui de les Ames de Casa n'hi queden tres així. Però, vamos, eh, se reunim, mirem alguns llibrets i entre tots decidim què és el que volem fer. Després comencem a ensaixar, i, i conforme va així, doncs, a vegades canviem els personatges, altres vegades eh, mos agrada com queda, i així, a poc a poc, anem formant el, les obretes estes. Aixento sento, relata l'obra d'una viuda que no ha encaixat molt bé la pèrdua del seu marit, el que de manera constant s'aclama demanant-li ajuda. Jo sóc la, la viuda, l'home més a mort, i llavors tinc un negociet per tirar-lo avant, doncs pues, eh, faig el que puc, ven colives, ven tomates, ven de tot. I la meva filla vol casar-se, però entre uns que s'hi està mala del cor, els altres que s'hi està mala, que s'ofega, a mi me duen per la cara de l'amargura. I tot és parlar en el meu home, ai, sento perquè és de nas anat, ai, sento perquè no m'ajudes, i així anar tot el temps, hasta que sento tome parla, i bueno, ja hi s'arma un cacau de por. Una obra situada en un pobre dambitagrari, a los personajes tal como Manfenda Parisión, van a aportar una taxa mayor de embolic que va hacer que la trama se convertisca en una historia cuasi absurda. Mi papel es la cacahuera y en un momento dado de la obra, pues yo entro a la casa para vender cacao, pero sale la chica, me pega un empujón, me caigo y nada, no hay ni dios que me levante y todas ahí que me quiero que me levantes, que quiero que me levantes, pero nadie me levanta. Al final me tiene que levantar pues la la xica que interpreta pues, Marieta. Aquesta obra se, se situa digamos, en un poble de, de la Ribera, i en el poble de Ribera n'hi ha camps de taronges i tal, no? jo sóc un compraor de taronges. Jo sóc un comprador de taronges, com així, en este poble n'hi ha varios, no? Llavors vaig a comprar les taronges a una senyora que li diuen Filomena. Guixes tota la història que jo porte, mentre que vaig i que li expliqui el cas i que ella està mig marejada i que s'aclarim i que no s'aclarim, i això és el tema del tio Cerda, que sóc jo. Una viuda, una filla que vol casar-se, un comprador de taronges, veïnes que només volen saber coses per tindre de què parlar i l'aparició d'un difunt, un còctel que va fer passar una vesprada divertida de teatre en València, on el més important va ser l'aportació solidària amb Juntos por Senegal i el Banc d'Aliments.